El projecte Oasi Climàtic, que compta amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona a través del Pla Clima, està organitzat per East Global, Tarpuna i Lemur. I el que pretén és detectar refugis climàtics a nou barris gràcies a l'ajut de la gent gran i la gent jove. He participat al taller d'Oasis Climàtic perquè em va seduir el tema oasis i el tema refugis climàtics per la necessitat de fer alguna cosa i tomar, prendre consciència. Bueno, el canvi climàtic és una realitat. He après que hi ha, a part de la preocupació de potser les persones amb més coneixements científics, també la ciutadania està preocupada. I sobretot les integrants del taller han aportat necessitats del dia a dia, de com estan dissenyats o mal dissenyats, potser sense intencionalitat, i com es pot millorar. La qual cosa hi ha el principi de creativitat i de transformació, que és molt important perquè moltes administracions potser no fan cas del potencial que té el ciutadà i ciutadana. L'itinerari d'aprenentatge de l'Oasi Climàtic s'inicia als centres educatius, en els parcs i els jardins propers, i segueix les següents fases: mapatge, exploració, diagnosi, visita de refugis climàtics urbans i retorn per fer propostes de millora. La metodologia de treball que hem fet servir és la metodologia vivencial, que consisteix en experimentar en primera persona les situacions. Els estudiants observen, mesuren, mapegen, construeixen i, per tant, aprenen perquè ho han viscut en propa pell. Som Natasha i Ifra, som alumnes de quart d'ESO que han participat en el projecte d'Oasi Climàtic. Personalment penso que aquest projecte ha sigut una bona experiència, ja que abans només pensàvem sobre els parcs com un parc per seure i per anar amb els nostres amics, però després d'aquest projecte sabem què és necessari en aquests parcs i què no, i sabem millor la definició d'un oasi climàtic.